Doncs bueno, avui hem fet la inauguració d'aquesta exposició dels elements del seguici, que s'ha pogut portar a terme una mica perquè la gent pugui visualitzar més enllà del dia de la Festa Major, que és el dia que surten totes les figures juntes, doncs precisament tots els elements que hi participen. I aquí en aquesta exposició hi podem trobar totes les peces d'imatgeria, tant festiva com religiosa, com institucional, que participen al seguici. Què és el seguici? El seguici és la cercavila que els biguetans i biguetanes celebrem des de l'any 1779, ininterrompudament, per Festa Major, el dia 5 de juliol. I per tant hi ha les peces festives d'imatgeria festiva, que podrien ser els gegants, els cavallets, l'àliga, el bou, la mulassa, els llúpies... I llavors hi ha les peces institucionals, com poden ser el banderer, el trompeter i el macer, que obren... que participen sempre en les comitives i són senyal de gala, i les peces religioses, com pot ser doncs, Sant Miquel dels Sants, que és l'origen de tota aquesta festa i de la nostra Festa Major. Bé, de tot el conjunt de peces que tenim aquí a l'exposició del Seguici de Sant Miquel, a la Capella de la Pietat, potser jo destacaria quatre peces. La més antiga, naturalment, que l'hem de destacar, que és el Cap del Merma, que el situem al 1832, que seria de l'Escola de l'Escultura Olotina. Després, jo crec que l'acompanya per edat a la imatge de Sant Miquel dels Sants, que és la que surt en aquest seguici del dia 5 de juliol al matí, i possiblement l'hem de situar en el moment en què va ser canonitzat Sant Miquel, el 1862. Després, també, lògicament, els gegants, els antics, que també es van estrenar amb motiu d'aquesta canonització, que representen els comtes d'Osona. I després, una peça que no gaudeix d'antiguitat, però sí que té una gran simbologia, que és l'àliga de la ciutat. I al mateix temps aquesta àliga amb els dos caps d'alguna forma representa els dos poders feudals que varen coincidir en aquesta ciutat fins al 1450, quan es va unificar la ciutat de Vic, les dues partides que tenia. El que ens va bé és per donar a conèixer el que fem els biguetans i biguetanes el dia 5 de juliol, que és una festa autèntica i genuïna de la ciutat, on hi treballen tots els sentits. No hi pot faltar l'olor d'espígol, no hi pot faltar el so de la cobla i no hi poden faltar doncs, totes aquestes peces i figures. Aquest pòsit fa que tinguem una tradició molt antiga, unes peces, algunes d'elles doncs, podem dir de museu, i tot això en el marc en què es desenvolupa aquest seguici, que són els carrers de la ciutat antiga de Vic, fa que tingui aquesta autenticitat, aquestes peces tan genuïnes i aquest caràcter tan propi, que fa que ens el sentim tan nostre. Per tant, per posar en valor aquesta cultura que tenim popular, antiga, d'origen medieval, va bé doncs, que anar creant base. Creant base és que vinguin la canalla, vindran escoles a veure aquesta exposició, i és una mica perquè els nens d'avui, que seran els adults de demà, puguin valorar i entendre la nostra festa popular.